Ara intentem controlar tota aquesta massificació per primera vegada i, evidentment, encara queda molta feina per fer. Silenci, sisplau. Silenci, sisplau. Sí. Silenci, sisplau. Espera un moment. Jo els demano que respectin les seves paraules. Està molt bé que s'expressin, però que ho facin amb respecte i que respectin la paraula que tenen els consellers i les conselleres. Gràcies.